El període de primavera i estiu és temporada baixa de surf a la Barceloneta. Tot i així, els surfistes locals aprofiten qualsevol mar de fons per saltar l'aigua. Però hi ha bones onades a la Barceloneta? Sí, i tant. La onada de la Barceloneta és curta, però quan funciona bé és molt potent. Alguna vegada fa tu i és d'aquí del voltant és de les que agafa més tamany. L'escola de surf Puques va instal·lar-se a la Barceloneta ara fa 3 anys i fan classes de surf durant tot l'any. Al març del 2013 van gravar un vídeo per promocionar el seu centre a la resta de l'estat. El van titular, irònicament, "No hi ha onades a Barcelona". Les imatges parlen per si mateixes. La cultura del surf a Barcelona ha crescut any rere any en sintonia amb el que ha succeït a la resta d'Europa. Una prova d'això són els locals de surf que s'hi han anat instal·lant. La botiga Vox va ser una de les primeres en apostar pel barri mariner, ara fa 16 anys. Nosaltres vam arrencar com a projecte mariner com a un club d'aficionats del món de la vela, del surf. Més que el concepte de surfista, jo crec que amb un concepte que a altres continents s'utilitza la paraula waterman. Que al final, com a home de mar, no importa quines condicions hi hagi, sinó que vas a l'aigua. I això vol dir, si hi ha vent, navegues, si hi ha onades, surfeges, si no hi ha ni una cosa ni l'altra, surts a remar amb stand-up paddle. És a dir, al final, si t'agrada el mar, has d'estar allà. Les condicions climatològiques han impulsat altres activitats paral·leles al surf, com el surf de rem o paddle surf. En aquest bar-restaurant, per exemple, obert l'agost del 2013, cedeixen taules durant 45 minuts als clients que es gastin més de 15 euros. No volia només un restaurant on es volia menjar. Volia fer activitats a la platja, entrenos, sortides en paddle, campionats de surf... Barceloneta, perquè surf ha de tenir mar. El nom surf tira bastant a la gent jove, no? És una cultura, un lifestyle que està en auge.